Doncs tornem una altra vegada amb la campanya pels drets socials. Avui tenim una companya que és metgessa d'atenció primària i estem amb un company que és el Jordi Llopis, doncs que li preguntarà algunes coses. Bona tarda. Hola, bona tarda. La Maria Àngels Tubella, ella és metgessa, es dedica a l'àmbit de la sanitat, a l'atenció primària, i ella és una de tantes persones que està fent front a primera línia amb el Covid i que tu mateix ens pots explicar doncs, com esteu vivint aquesta situació i aquesta situació tan complexa des del vostre sector i des del vostre àmbit. Home, la situació és molt complexa. La cosa va començar al març, vull dir que pràcticament ja farà un any. Primer era moltíssima incertesa, desinformació, molta angoixa per part de tothom. Cosa nova, és una cosa nova. Sí, és totalment nou. A més, afectava a tothom, no sabies ben bé què s'havia de fer, quin era el tractament, estaves a internet, estaves a fòrums, no acabaves mai de... Estaves sempre enganxat a les xarxes a veure si sabies alguna cosa més l'endemà. I clar, hi ha hagut molts companys amb angoixes, encara tenim gent que està amb angoixa de baixa, gent que la va agafar després de tornar de vacances perquè es va veure incapaç de tornar a reincorporar-se. I clar, realment la societat està patint molt, però els sanitaris doncs ha estat un gran repte, però sobretot s'ha viscut en algun moment amb bastant patiment. Normalment pels mitjans de comunicació o per les televisions, per exemple, és doncs, la imatge dels sanitaris que estan als hospitals, a les UCIs i la gent hospitalitzada, però clar, és a dir, a vegades oblidem doncs, els nostres centres d'atenció primària, que som els que primer les persones anem allà primerament a fer els testos o a fer qualsevol altra intervenció i que a vegades no tenim aquesta consciència d'aquesta funció també tan important que també feu. Explica'ns. Sí, home, d'entrada, clar, una mica es va haver de canviar tot, però tot com un mitjó, perquè de fet, de passar de visitar la gent al centre com s'havia fet sempre, vam passar a potenciar la e-consulta, que és per internet, a la telefònica, de tot. I clar, llavors vam haver de muntar molt diferent. I he de dir que a la manca de professionals ja crònica que patim en el sistema, retallades, etc., s'hi va afegir alguna cosa que no ens havíem, potser segurament no hi van caure. I és que si potencies la telefònica i no poses més línies, o potencies les e-consultes i el sistema informàtic cau els dilluns quan has de fer baixes, perquè hi ha tota Catalunya fent baixes i el sistema et quedes amb un full de deures per l'endemà, perquè no funciona, perquè està col·lapsat. Clar, entenem, podríem fer un símil, és a dir, si fins ara una carretera d'un carril han de passar-hi més cotxes, doncs, ostres, la carretera no dona més de sí. I llavors, clar, molta situació és una part que potser les noves generacions sí que poden fer més per internet i tal, però la gent a partir de determinada edat, doncs, més via telefònica. Llavors, pobres, telefonen i tenim les mateixes línies que fa anys, amb la qual cosa som nosaltres telefonant, ells telefonant, els infermers telefonant, els administratius telefonant, i les línies són les mateixes. I clar, la gent es queixa, i és veritat que costa molt agafar el telèfon, que t'atenguin, és veritat. I és que no hi hem pensat, no hi vam caure en que realment s'havia de potenciar, s'havien de posar més línies, s'havia de fer alguna cosa, perquè si passem tots a telèfon i a consulta, s'ha de potenciar que la gent tingui accés, que algú li agafi el telèfon, realment. Llavors, per part dels usuaris i usuàries, la majoria de la societat, el que volem és, ostres, que ens atenguin amb un mínim de qualitat, és a dir... Que quan truco, me l'agafin. Que et responguin. I que després em tornin la trucada. Exactament. Llavors, la pressió, doncs, la rebeu moltes vegades vosaltres, i a vegades, doncs, ostres, voleu fer més del que podeu, però hi ha mancança. Clar, a vegades has de trucar al teu mòbil perquè no pots aconseguir línies. Llavors, a part de l'atenció, quines altres tasques feu? Perquè abans comentaves d'anar per les cases i tal, perquè crec que no només hi ha la pandèmia, sinó que hi ha altres situacions... Clar, perquè les altres malalties no han deixat d'existir. Exacte. Clar, el que passa és que realment crec que tot això ens ha portat a que hi ha, de fet, ha quedat desatesa tota una part de gent, de controls que es feien, clar, tots aquests controls de diabetis, d'hipertensos, tot això ha quedat una mica postergat.
fèiem uns anàlisis cada X, ara els estem fent quan podem, perquè ens van dir no, quan acabi l'estiu tornarem a la normalitat, i va ser començar a dir vinga, pam, un altre cop. Al gener, sí, ara ja podreu començar a fer controls de crònics, pam, tampoc. Clar, llavors la gent això ho viu malament, nosaltres també veiem que dius, oi, fa temps que no sé d'aquest, no sé, tal, realment, doncs, sí, hi ha totes unes coses que es feien a primària de prevenció que no s'estan fent. Àngels, i tu que estàs així a primera línia, quines són les coses que creus que es podrien fer o que s'haurien de fer per poder començar a millorar una mica tot el tema de l'atenció primària? O sigui, totes aquestes mancances que ens has explicat fins ara, tu quines accions creus que s'haurien de fer per poder anar millorant? Mira, d'entrada, millorar l'assistència telefònica, això està clar. D'una altra banda, clar, l'internet funciona bé, però és una franja d'edat, tot i que et sorprendries, perquè hi ha gent gran que realment, tot i l'edat, s'ho fa, no sé, amb les xarxes hi ha gent que s'hi guanya de la vida, tot i una edat, no, hi ha gent molt experta, tot i l'edat, Clar, però comencem en que hi ha un dèficit crònic de fa anys de metges, perquè els que es jubilen, o sigui, cada any es jubilen menys dels que surten de la facultat. Clar, són 10 anys per formar un metge. No és allò de l'any que ve, no. O sigui, fa 10 anys que has fet tard, o sigui, els que et surten són menys que els que es jubilen. Clar, això evidentment no depèn d'aquí, sinó que depèn del Ministeri de Sanitat i Consumo. Els números clausos fa molts anys que la carrera de Medicina és de les més dures i a més entren els que entren. Sí, és que costa molt d'entrar, Costa perquè molt jo d'entrar, mateix però llavors tens 10 anys. nois i noies que han volgut entrar i que no han tingut plaça. Són tot una I gent, hauríem de començar per ampliar perquè a més les places d'estudiants a perquè a més medicina. en 10 anys poden passar moltes coses. Pots deixar-ho, pots haver-ho de deixar, pots canviar d'opinió. Hi ha moltíssima gent molt vocacional i és una llàstima que totes aquestes vocacions es perdin perquè es demana uns números que has de ser un supercopo. I clar, totes aquestes vocacions es perden. Clar, llavors un cop els has format, llavors què passa? Que a més es paga menys en la nostra comunitat autònoma que en altres. Ja no parlem de l'estranger, sinó simplement anant a Aragó o anant cap a Castelló, cobres més que si et quedes aquí. Això és una conseqüència de les retallades del 2008, no? Que ens van retallar sous i no s'han acabat de revertir. Vull dir que, clar, hi ha moltes coses a canviar. També jo crec que hi ha papers que s'han de redefinir perquè hi ha altres professionals sanitaris que treballen amb nosaltres que es poden ocupar de moltíssimes coses que s'han d'empoderar, tant administratius com infermers. Hi ha gent molt preparada que poden fer altres tasques i que penso que, però clar, tot això s'ha de posar, de formalitzar, d'organitzar. I després jo crec que el gran problema és l'especialitzada, perquè amb la pandèmia, clar, ja l'especialitzada ja tenia unes llistes d'espera. Amb la pandèmia ja ha estat un desastre, perquè clar, tothom ha parat en sec de seguir visitant, de seguir operant. Clar, tímidament després de l'estiu es va començar, però clar, hi ha tanta gent acumulada que ara tenim molta gent a primària que està molt desesperada, perquè clar, fa un any i mig que no li diu al cardiòleg no sé què, s'espera per la cama fa un any i mig. Clar, tota aquesta gent s'ha quedat a casa, pobreta, però ara ja fa molt de temps que està esperant, perquè en principi per prudència diu, no, jo em quedo a casa, ja em trucaran, però clar, fa molts mesos que espera la trucada i clar, tot això angoixa molt. Doncs moltes gràcies, Maria Àngels. Totalment d'acord perquè la sanitat en general, però sobretot l'atenció primària, que és el primer contacte dels pacients amb el seu metge-metgessa, doncs cap retallada a la sanitat primària ni a la sanitat en general, més recursos per a una sanitat pública de qualitat i apostar per al jovent, als nous professionals amb unes condicions laborals que les donin estabilitat per seguir endavant. Moltes gràcies, Maria Àngels. A tu.